Començarà el temps, que seran 30 minuts, per preparar un plat de pasta amb el que teniu. Si mentre esteu cuinant dieu, ai, ara necessito un estri, podeu anar a buscar estri. El que no podeu és tornar al súper. El que sí que podeu és compartir entre vosaltres. Si un altre té i sobra, sí que us ho podeu demanar. Ja! Divendres, el gimnàs de l'escola La Ginesta va transformar-se en un plató de cuina improvisat. I és que dins del marc de la Setmana Cultural de la Cuina es va organitzar un concurs de cuina per parelles a l'estil del reconegut programa televisiu Masterchef. Quan digui ja, teniu 30 minuts. D'acord? Preparar. Llestos. Ja! Els equips estaven formats per alumnes acompanyats dels seus pares. D'un total de 14 equips participants, les eliminatòries van deixar un total de 4 parelles finalistes, on es disputarien més endavant una ronda final on haurien de cuinar el millor plat de pasta amb els ingredients disponibles. Passats els 30 minuts, els petits xefs i els seus ajudants emplataven la seva creació i esperaven el tast dels jutges. Després de la deliberació dels jutges va arribar el torn d'escoltar atentament les valoracions de cada un dels plats i del resultat final. La parella número 11. Així doncs, la primera edició de Masterchef La Ginesta ja tenia parella guanyadora, la Judit i la Mari Cruz, filla i mare respectivament. Molt divertida, perquè a mi m'agradava molt el programa de Masterchef, que a una de les jurat que era la Mari i li agrada molt la pasta amb tomàquet, llavors si ho fèiem, a lo millor la convertíem i podíem guanyar. Els jutges feien una valoració positiva del concurs i esperen poder tornar amb la segona edició l'any vinent. Era una mica la festa de cloenda de les jornades culturals d'aquest any de l'escola. Bé, molt bé, pensàvem que al principi va costar una mica d'arrencar, però al final...